Per això, Rolando, perquè darrerament has perdut molt, perquè et fa la sensació que no et queda gaire més per perdre. Vas a la ferreteria i no t'ho esperes que ja estàs comprant corda i ganxos. I t'estranya, et sobresalta, però d'alguna manera em reconforta que la dependenta riolera d'ulls petits no et pregunti per a què els vols. Tornes a casa, busques un lloc elevat on clavar el ganxo, decideixes que a mig passadís i fas córrer la corda, que és aspra i et deixarà el coll encetat. Rolando, en aquest instant, pensa-t'ho bé. Pots buscar nous clients, pots canviar de feina, pots fer nous amics, pots enamorar-te. Totes aquestes possibilitats no t'han estat vetades, ni a tu ni a ningú. Totes hi són, a sobre la taula, a entrepeus teu, al palmell de la mà. I només les has de reconèixer, has d'admetre la seva existència i se t'obriran com una flor. Què em sents? Com és que no em fas cas, Rolando? Deixa el tamboret, para d'allisar-te la camisa amb la mà davant del mirall, no et pentinis més. Rolando, baixa del tamboret, no et senyes amb el teu polze callós, no m'ossitis. Rolando, pensa-t'ho bé, Rolando. Rolando. I ara què, Ara què en fem de tu, cap verd? D'aquí a no res et tornarà la visió, ja ho veuràs. T'embargarà el desconcert. Fes-me cas, serà així. Ho sé. Et veuràs al terra, caragolat com un cuc de la humitat. Després que el ganxo cedeixi a la teua mola. Reaprendràs la cognició múltiple, ampliada i simultània que has tingut sempre adormida, i coneixeràs la pena que sentiran els teus quan esbrinin el que has fet. Però tranquil, que aquesta buidor que ja comences a sentir no és la d'ells encara. La seua serà molt pitjor. Aquesta és la dels teus mobles querats, la de les partícules de pols suspeses sobre el teu cadàver, encara calent. És la dels teus òrgans, que ja bombegen i masteguen sense tu. Tot l'espai contigu a tu està encondolit. S'està atrofiant. Les plantes s'arronsen des dels seus testos i xisclen. El guix de l'estucat plora i el parquet es corruga. La teua boca mal tancada xucla tota la llum del passadís i el pis aviat queda en la penombra. La pena de les persones serà molt pitjor que la dels teus objectes, que només et miren amb llàstima. Rolando, què has fet?